Venga, voy a UQAM y yo a visita de esta primera fase de obras, prácticamente ya construido en 50%. Encara manca un edifici on anarà era maquinària de trituració. Per tant, tot el que hi era embarrament o recirculació perimetral de que era la distilleria actual, el que estan vivint ara en aquest moment, sigui funcional al 100%. Això representa també liberar un espai que ara m'ho ha cedit a l'Ajuntament de Viella, que era la distilleria provisional. Primer era ubicada així, però mentre han durat aquestes obres s'ha hagut de traslladar l'agència de l'espai municipal, per tant aquesta col·laboració també de l'Ajuntament de Viella i de Regrei. Realment avui hi ha consciència clara que hi ha encara el que ens manca. Tot era resta d'inversió que encara queda per a. La veiem absolutament finançada, pensam que podrà entrar en servei la distilleria 100%, per tant en aquest moment era inauguració oficial d'aquesta instal·lació a tur de mes de setembre d'enguany. Amb això ja barrar un capítol de gestió de residus, o barrar o d'obrir un nou model de gestió de residus en Val d'Aran. Ara en aquest moment ja hi ha prova pilot, ja hi ha persona, aquesta era fitxa de tutti els usatgers. Bàsicament això va orientat als industrials, però també als particulars. Hi ha de meravella d'informació que se da a cada particular, sabem què podem disposar de forma gratuïta de serveis d'aquesta distilleria. Els industrials també ja saben com planificar-se el seu futur immediat, tenint en compte que no era de rebut com en qui ara, que el Consell General d'Aran hagués d'assumir tot i el cost d'eliminació d'aquests residus a través del dipòsit de bussos o bé de mera externalització d'aquest residu. Per tant, es tracta de compartir aquest cost i de racionalitzar força més la gestió de residus.